El nostre convidat d'avui és un tarragoní que habitualment porta casc de moto i va més sobre dues rodes que caminant. És Albert Cabestany, campió del món de trial, un dels tarragonins que enamoren, i avui recorrem la seva vida sobre dues rodes. Què tal, Albert? Com estàs? Seu, seu. Sí, clar. Ara ja començarem a gravar des de dintre. Què tal, tot? Com estàs? Bé? Sí. I tu? Bé, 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 i tant. Albert, com estàs? Molt bé. Ja te'n refies de mi de portar aquest cotxe? No ho tinc tot clar, però va. Són les meves... Són mis conejillos d'Índies, eh? Tu, Albert i Álvarez. Home. Escolta, jo que em pensava que no estaves del tot a Tarragona, però sí, eh? Sí, jo sempre, sempre. Sí, sí, sí. No marxem mai, o sigui, hem estat en moments de competició puntuals i el dia a dia desplaçaments a entrenar, però ja et dic, més aviat això m'ha passat factura, no? Perquè havia de fer més d'un dia, pujar a Vic, carregar la moto, entrenar, baixar, fer quasi 400 quilòmetres al dia. Mm-hmm. Però bueno. Jo estic feliç i contenta perquè, clar, pujo amb un jugador de la CB, pujo amb una campiona del món de rítmica, pujo amb un dels millors actors del món, amb un altre campió del món, o sigui, sou les estrelles de Tarragona. Tu et sents així o què? Jo, sincerament, sí, no. Sí. No per què, però, home, teniu... No sé, vull dir, al final vius el teu dia a dia, fas la teva feina, i a més, és que m'ha passat que, entre cometre, anar sempre disfressats, amb casc i això, ja. Visualment la gent et reconeix poquet, diguéssim. Llavors, vaig per aquí, Albert? Recte, sí, tu tires recte, anem a buscar la platja Rabassada. Perfecte. I anem fins al Miracle. Molt bé. Doncs la idea és que passa una mica com desapercebut, no? I poder això ajuda que, doncs, no t'ho creguis o no ho sentis així. Clar, a mi em passa que quan jo he viscut fora de Tarragona i quan la gent, per exemple, quan vivia a Mallorca, no? Balears, que hi havia coses a trial, Albert Cabestany... Que vam coincidir, ens vam trobar, jo et vaig anar a veure i, a més, jo presumeixo amb un orgull de dir els pets són de Constantí, l'Albert Cabestany de Tarragona, el Berni Álvarez, clar, és que per mi sou referents i això és guai, no? Que un tregui pit també perquè us tenim a casa, o què? Home, jo crec que sí. És al xulo. Final... demostra, doncs, que gent d'aquí ha aconseguit coses grans i ja no només figures públiques, sinó que en molts sectors estem al capdavant, no? Crec que és importantíssim. Mm-hmm. Estem a la platja de la Rabassada. Fem la volteta i mirem la costa o seguim cap allà? Què vols fer? Si vols, seguim recte. Seguim recte. Jo, més de sorra, sóc més de roca, jo. Tu ets de roca? Sí. I no, per què això? I no pas de pescar, eh? No? Sí, no. Sí, òbviament, aquí, doncs, vam disfrutar del Mundial l'any 2005. És una data que recordo perfectament, portar el Mundial aquí a Tarragona, a la teva ciutat. A poca gent li passa això. Home, no, i tant. Pot passar que correm, quan dius correm a casa, correm a Catalunya, no? Sí. Però córrer a casa realment, crec que sóc l'únic pilot que ho pot dir. Que guai, no? Sí. Hosti, jo no recordava això, clar, tantes coses no les puc saber. Sí, sí, sí. 2005 i han passat ja, doncs mira, estem a 2019. 14 anys. I ho recordes com un lloc especial i una fita especial per això, pel fet d'estar a casa, no? Exacte, exacte. Sí que havíem tingut la sort de fer algun campionat d'Espanya indoor. Sí. Tant al Camp de Mar com al Pavelló del Serrallo, sí. Però avui no, la fita culminant per un pilot de trial és el Mundial. Uh-huh. I, doncs, aquestes roques que estem veient ara, i a més, ja no això, sinó que van marcar els meus inicis en bicicleta i en moto. Era la primera moto que em va arribar a casa amb 12 anys, era el meu pare, que va treballar a l'estiu a les 8:30, agafar l'express, baixar aquí en moto, perquè, diguéssim, fa uns anys, i no fa tant, tampoc, les coses eren una mica més tranquil·les, més relaxades, i baixàvem la moto aquí les roques, i donàvem un tomet en moto, i et dic, 10, 20, 30 minuts el que podíem. O sigui, si a mi per les roques de la platja ja em costa anar caminant, tu anaves amb moto a fer pràctiques ja. És que, sí. Vam, esteu molt tarats, eh? En aquell moment no, però a dia d'avui per mi és més fàcil la moto que peu per les roques. Sí. I tant, moltes vegades passa, eh? Quan ens mirem les zones, perquè el món del trial pensa que tu no t'ho pots entrenar, pots reconèixer-ho a peu i prendre, doncs, les teves decisions pel moment de la competició. Ja. I moltes vegades, la majoria, doncs, anem més tranquils amb moto que a peu. Que fort. Quantes caigudes o quants moments de por o de dir, ostres, em faré mal? Clar, al principi, un es fa mal, cau... no, suposo que aprens a caure, també, no ho sé, eh? Pregunto tonteries, potser, però sí. Hi ha certes pors al començament per fer-te mal? Jo crec que les pors hi són sempre, perquè sempre en un moment o altre afrontes coses que no has fet mai. Uh-huh. El trial, sobretot, és un esport que no el tens controlat, com t'he dit, les zones tu no les has practicat mai abans, només les has mirat, i en base al que tu has entrenat, les teves referències, ho has de fer, però clar, sempre hi ha el dubte. Ostres. Ja et dic, el bo també és que
Per altra banda, ningú t'obliga a fer res que no vulguis. El trial tu mateix et vas marcant el ritme, no? Comences pujant una pedreta d'un pam i mica en mica, quan vas agafant doncs, confiança... Doncs, sí, però aquesta confiança moltes vegades et fa ser més atrevit, més agosarat, més valent i la caiguda també és més forta. Pensa un quant té confiança, no? Pamba, o què? Jo com que sempre ho he basat molt en aquest factor, o sigui, he estat una persona que en l'aspecte de prendre pocs riscos, sí. Sempre primer necessito el meu temps per adaptar-me, trobar el feeling, saber quina és la situació actual i en base a allò faig, no? No mai he estat de tirar el boig. Hi ha pilots que sí, jo sóc més mental, podríem dir, m'ho penso tot més, i sempre ho he tingut bastant clar, això. Molt bé. Ja et dic, en 23 anys que he fet el Mundial, caigudes ben poques. Sempre n'hi han, però vull dir, caigudes no et facis mal, poqueta cosa. Doncs, algunes dins de turmell, el típic que no caus bé, i una lesió de clavícula l'any 2000, fa molts anys, però va ser més mala sort que la moto es va parar, va ser un imprevist que no pas realment perquè estigués fent alguna cosa, entre cometes, irresponsable. Ja. Mira que hi ha moltes feines que suposo que quan un fill li diu als pares vull ser actor, actriu, cantant, són feines complicades, però ja pilot de trial ja és rebuscar-lo rebuscat, perquè clar, dius, a veure, fill meu, a on trobarem feina d'això, no? Vull dir, bueno, és que tampoc... quants anys pots estar vivint d'això, no? Clar, jo crec que la idea, i és un concepte, i no parlo del trial, parlo de l'esport en si, sí. Que no has de començar mai pensant-ho com un treball. Ja. Jo vaig començar a disfrutar moltíssim total. I les tonteries que deia de petit, me'n recordo un dia, encara com si fos avui, que jo tenia 6-7 anys, estava amb mon pare a l'espart de la Via Augusta, i parlàvem i deia, jo papa un dia seré bo fent trial, però com una tonteria que diu un nen qualsevol, i no és bo. Aquí, que ai, sí. Ni mare d'on sals, parlant de motocross. I veus aquí, jo, he fet una mica de trial ara. Doncs la idea és aquesta, no? Que ho dius amb la innocència d'un nen perquè realment t'agrada molt, ho vius moltíssim allò, i com que doncs, tenia certa habilitat, ho veia factible, ja. Ja et dic, sempre amb la innocència d'un nen, al final. Ja. Acabat arribant, però vull dir, podia quedar-se amb una anècdota. Ostres, però és guai això, perquè és com els cantants que diuen jo un dia estaré actuant aquí, en aquest escenari, no? I tu ho visionaves des de la il·lusió i com dius tu, la innocència d'un nen, però ostres, ho has aconseguit, eh? Vull dir que els somnis es compleixen, no? Sí, moltes vegades sí, altres no, però crec que al final el que has de fer és disfrutar el moment. Al final les places, les oportunitats són limitades, no? I molta gent es queda pel camí. Exacte. Però no per això has de deixar de disfrutar. Conec molta gent que doncs, ho ha apostat tot per anar al Mundial, fer-ho bé, i parlo del trial, que és el món que conec, eh? Sí. I han passat d'intentar-ho donar-ho tot a vendre la moto, saps? I dic, us equivoqueu, perquè ostres. El plantejament bo és que tu estàs fent alguna cosa que t'agrada. Ja. I si el Mundial, pel que sigui, que és el més normal que et pot passar, sí, sí. No en el trial, en tots els esports, no acaba sortint, caram, disfrutar des d'una altra perspectiva. Exacte, saps? Sí, s'ha de buscar unes altres vies, no? Molta gent sembla que busqui només una finalitat i no disfruta del camí. Ja. Estem al Far, aquí sí. Hem passat pel Miracle, que jo anava mirant la vista, som uns privilegiats a Tarragona, sí, tenim sí, el mar, tota la costa. Aquí per què hem arribat? Per alguna cosa en concret? Hem arribat bàsicament perquè, doncs, sortint d'aquells tinglados que hi havia al paddock mundial, sí. És on vam fer tot el recorregut del Mundial de Trial. Vam començar doncs, des d'aquí al Far i vam anar reculant cap a Rabassà, o sigui, hem fet el sentit invers, i és una mica on vaig viure aquella data especial, a més que, com dius tu, és un lloc privilegiat, no? Si algú destaca a Tarragona, si tenim la sort de tenir el mar aquí mateix, sí. I la muntanya aquí mateix, o sigui, pots compaginar esports com el trial, o anar a caminar o amb bici de muntanya per llocs fantàstics i tenir el mar aquí al costat, i crec que això és un plus que l'hem d'apreciar. Aquí, doncs, estem perquè justament passava aquest campionat. Sí, sí. Aquesta roca és d'aquí a la dreta. Aquestes roques? Sí, sí, aquí mateix van fer zones. Que guai, no? Anant cap allà, sí, sí, sí. Ostres, més un triar, o sigui, un campionat amb el mar aquí... Clar, a ben tocar, a més a més, ens va agafar una mica de mala mar, feia molt bo, feia sol, però una mica mala mar, i doncs havies d'estar com comptant les onades com venien per entrar a la zona, vull dir, va ser un dia bastant... Que xulo. Bastant... Veiem que estan fent ara mateix piragüisme, caiac... Tu se't dona bé algun altre esport, Albert, a part del trial? Has fet alguna altra cosa o què? Donar-se'n bé, no? El que doncs sí que practico i m'agrada molt són els esports de raqueta, m'encanta el tennis. Sí? Sí. La meva filla petita, tinc la sort que li agrada molt i doncs ho puc disfrutar doncs, de les dues vessants, no? Com a pare i doncs, doncs jo en el cas doncs, practicant, ja et dic, però esporàdicament. Soc més apassionat que bo. Molt claríssim. Bé, tens dues filles, no? Sí. Com es diuen? Alanis la gran i Elia la petita. Elia és la que fa tennis amb tu. I sí. Si volguessin agafar moto, què els hi diries? En pla, hòstia, papa, jo, perquè jo ara pensava que no conec cap dona de trial, no sé si doncs, és que és una falta d'informació. Ara hi ha molt ambient, eh? Va començar amb la Laia Sanz, suposo que et sona. Sí, exacte. Doncs ella sí, va sí. ser el revulsiu, i ara realment
pensa que doncs, hi ha tant ambient que a Espanya hi ha 3 categories i al Mundial tenen 2 categories, vull dir que ha crescut moltíssim. Si les teves filles ara et diguessin que volen agafar moto i començar a fer trial o provar-ho, com ho veuries? Encantat, vull dir... Sí? Sí, per què no? Al final... Ostres, no sé, perquè suposo que un quan té fills és com més protector i diu, ostres, farà mal... Doncs ja posaria les mesures que pogués, sempre hi ha un cert límit, no? Però tot el que estic en les meves mans ho faria. Sí. De fet, ho han provat, i més que res ja no perquè doncs, facin trial o no, és que el trial, si després vols anar amb moto pel carrer, vols fer qualsevol activitat de motor, i no perquè ho digui jo, és reconegut per tothom, et dona sensibilitat que altres esports no et donen, no? Llavors, doncs, pel dia a dia sí que li pot ser molt útil, pel dia que tingui carnet de conduir de cotxe, de moto, per aquell fet de tenir doncs, aquella extra que et farà doncs, després com a pare estar més tranquil el dia a dia. Estem al pavelló del Serrallo, sí? Mira, justament on entrena Berni Exacte. Álvarez, que continua sent l'entrenador de l'equip. Per què aquí, Albert? Què et recorda això? Doncs estem fent una mica els indrets de la ciutat per on he anat amb moto. Aquí vam fer un trial indoor. Només va fer una edició, si no recordo malament, la primera que vaig córrer jo, perquè doncs, fa més anys es va fer un trial, però jo encara doncs, tot just començava, era júnior, i el van fer a la plaça de Braus. Doncs aquí van fer el Campionat d'Espanya de trial indoor, no sabria dir-te quin any, sé que va ser una jornada bastant estressant perquè teníem indoor divendres, diumenge Campionat d'Espanya a Viella, outdoor, vull dir, va ser un cap de setmana que no vam parar i no vam disfrutar com realment ens hagués agradat. Camp de Mar, a veure, què hem de dir d'això, aquest espai? També és un altre indoor, no? Seria és l'indret on he fet el trial indoor més maco de la meva vida. Ah, sí? Jo crec que, home, que sempre a l'escenari. Sí, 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 poder, diguéssim, a nivell logístic era complicat pels muntadors, no era un espai molt i molt gran en quant a públic, però és que l'indret era brutal. Pensa que el fèiem a la nit, les muralles darrere il·luminades. Oh, que xulo. Crec que doncs, només l'escenari aquest ja val la pena i per això et dic que hi hem de passar sí o sí. A més, aquesta barreja no, d'arquitectura romana, il·luminació, Camp de Mar, no, tota aquesta antiguetat històrica amb la moto davant, sí, és xulo, no? Fa molta ciutat, sí. Sí, sí, sí. O sigui, tens un record especial d'aquí. Sí, perquè a més doncs, he tingut la sort que no passa a tothom doncs, de guanyar a casa, no? Moltes vegades competeixes i la gent doncs, sempre li costa. Imagina't ara el Toni Bou, que doncs, diguéssim és andorrà, competeix allà, guanya tot el món i sempre quan corre a Andorra té una especial dificultat en aconseguir la victòria. Això que poden ser els nervis, no? Que et traicionen també? O que bueno, la sensació d'estic a casa i vull fer-ho bé? O què? Al final crec que un cop el pilot es fica a la feina t'oblides on estàs realment, no? L'únic que, doncs, òbviament, en un indret com aquest costa més evadir-se, està clar. Estem a Via Augusta, davant la Casa de la Festa, per aquí tu vivies sí, de petit. Sí, exacte, aquí, de petit. Aquí el era, número 9? Sí, aquí era Ostres, mira, aquí, justament. Casa la iaia, doncs, aquí, doncs, cada dia arribava, agafava l'entrepà i, doncs, per aquí, als carrers de Felini, sí? Per aquí baix. I com recordes aquesta etapa? Jo també amb la iaia doncs, recordo de les millors èpoques feliç, de la meva vida. Jo molt feliç, aquestes escales que m'ho he recorregut tot, tenint el supermercat d'aquí els meus pares, i clar, venir aquí tenien diguéssim molt controlat, no sé si hi havia algú, venia cap aquí, venia cap a casa, era molt fàcil, no? Estem a prop del Nàstic. Exacte. No hi vas tu al Nàstic? Allina et diria un o dos dies. Ah, molt bé, no? Sí. Sí, sí. El Tresi deu estar molt agraït, eh? Bueno, escolta... No sé, no l'he vist mai cap trial amb ell, eh? Molt bé! Bravo! Bravo la resposta! Recta, eh? Tiro? Recte amunt, sí, sí. Molt bé. Tens raó amb això, eh? Ermita de la Salut. Sí. I per què? Doncs perquè aquest ha estat... Ara, el temps, què dius, el temps ha anat canviant, el punt de trobada tota la vida dels trialers a Tarragona. Ah, quedaven sí? Cada diumenge i cada dissabte aquí, doncs si tu volies anar a fer trial, venies aquí, sabies que trobaves algú i a partir d'aquí doncs, començaves la teva tarda. Ostres, i amb fort, aquestes rajoles d'aquí, jo recordo que doncs, així com anava alguna tarda allà a rebessar en moto, aquí vaig anar també al principi, perquè un dels primers exercicis que feia doncs, era intentar girar sense ficar el peu dins d'aquestes línies. Imagina't, eh? Una església feta per el trial, eh? Sí, sí, és si te sent un arcabisbe o vés a saber. A més, manté aquests columpios de tota la vida, sí. Que ara tots són jardinets. Ostres, ara he flipat. Jo pujava de petit alguna vegada amb la família, però és veritat que aquests ferros així de pujar i baixar bàsics, amb el terra, de terra, no d'això que posen ara, que posen com una gometa... Exacte. No n'havia vist fer anys. Tobogán també típic de tota la vida, sí, l'engronxador aquell, imagina't, eh? Si tens un moment nostàlgic, ja saps un poc. Ostres, que fort, eh? Acabo de tenir aquí un revival de la meva infància. Que guai, no? Sí, sí. I encara hi puges alguna vegada amb la moto o no? Hi pujo amb el gos a passejar. Ah, molt bé. Escolta, ja que anem acabant, que hem arribat aquí a l'Ermita de la Salut, et deixem a casa, no? Per
exemple. Perfecte. Ara mateix, el teu dia a dia, quin és? El meu dia a dia ara està concentrat en preparar la pàgina web, que he creat una escola online de trial. Molt bé. I espero que finalment, doncs, la setmana que ve es pugui estar enllestida i doncs, estigui ja al servei de tothom. Que bé, sí, no? Sí, treballar el trial des d'un altre vessant, no? Tinc alguna altra opció aquí, doncs, a l'aire de col·laborar doncs, amb alguna empresa sempre vinculada al món del trial per ajudar, doncs, evolucionar productes, però ja et dic, fent passets a poc a poc i, i acaben de definir, no? Perquè vull establir una base i tampoc vull precipitar-me. D'aquests anys competint al trial, amb què et quedes, Albert? Què és el resum de tot una mica, el titular? Em quedo amb allò que diuen, no? Que diu que si fas el que t'agrada no treballaràs un dia a la teva vida, no? Diguéssim que he disfrutat moltíssim, sobretot ja et dic, com a esportista el que més disfrutes, o almenys jo que disfrutava, és el dia a dia, perquè doncs, fas el que vols, estàs amb la moto, estàs en el medi natural, vull dir que doncs, hi ha moltes coses positives en el meu esport i ho he pogut disfrutar, no? Després, òbviament, venen els resultats, venen doncs, també els mals resultats i de com se n'aprèn, no? Però he tingut la sort de disfrutar de la meva passió. Doncs aquí et deixem, aquí t'hem recollit, Albert, i aquí et deixem. Gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge per la teva vida tarragonina i del trial, i qualsevol cosa, ja ho saps, aquí estem. Gràcies, Albert. Vinga, que vagi bé. Gràcies. La veritat és que sóc una privilegiada, eh? Dóna gust passejar amb cotxe amb un campió del món de trial, amb un tarragoní tacler i, a més, guapo de cap a peus. Estic emocionada.